Tio, saps que me'n vaig totalment del tema, Sí. Però em va quedar un dubte l'altre dia. Em va quedar un dubte. Vull saber la diferència de l'infern, el purgatori i el cel. Això ho tractarem al proper programa, amics. Sí? No, és broma. No, o sigui, la diferència més o menys la sé, però jo, amb la vida que porto ara mateix, Miquel Giró, i tu em coneixes, Sí. jo cap on vaig, si jo em moro ara? Hòstia, però és que jo això no t'ho puc dir. És que, clar, jo què sé. Però No sé. más o menos. És que, no, és que això és una cosa que els que som catòlics és com que tenim molt de tabú, no ho podem dir. Perquè O sigui- nosaltres no som qui per jutjar. Ahà. Entenem que Déu és el que ens ha de jutjar quan acabi la vida. Jo el tema d'aquest judici final a mi em costa molt. Et xirria una mica? Em xirria molt, em xirria moltíssim, perquè jo no crec aquesta figura com un tema de bueno, malo, tal. Jo crec que més és, al cap i a la fi, més que un judici al cap i a la fi és tu et sentes davant d'un jutge, sí, senyoria, soy culpable. És més que res, jo crec que ho entenc més com una conversa, més que un judici. Com una conversa en el sentit de dir, jo em trobo amb el meu pare i li dic, jo amb la vida que he tingut he decidit anar cap a aquest lloc o cap a un altre. Jo crec que ho vam parlar un dia, no sé si aquí, o ho vaig parlar amb tu, que jo no entenc l'infern tipus peliculero com en llames i tot això, sinó simplement que va haver-hi com una parella, com un matrimoni, que va haver-hi un divorci entre Déu i l'àngel principal, que no s'entenien, i van dir, doncs prenem vides diferents. I tu, en aquesta vida, decideixes si anar per la banda de Déu o intentes anar per la banda o decideixes anar per l'altra banda. Jo no crec tant el tema peliculero de que cremarem tots i el patiment etern. Clar, llavors, diguéssim, ens n'estem anant molt del tema i si vols ho comentem en un altre vídeo, com vulguis, Jo crec que és un joc per un altre vídeo. Vale. Pues us quedareu amb la incògnita de saber quina pregunta us anava a fer.